el Congrés dels Diputats ha admès a tràmit la modificació de la llei del règim especial de Balears que recull la tarifa plana per als vols entre illes. El Parlament Balear va aprovar per unanimitat aquesta proposició el mes de maig. Era la segona vegada perquè el govern central va vetar la proposició aprovada a finals de l'any passat perquè considerava que alterava la despesa dels pressupostos prorrogats. El mes de maig, el president Mariano Rajoy va anunciar la bonificació del 75% als vols entre illes. Una vegada aprovada la mesura, entrarà en vigor amb els nous pressupostos generals de l'Estat.